Dissabte de la setmana tercera de Quaresma. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús digué aquesta paràbola a uns que es refiaven que eren justos i tenien per no res a tots els altres. Dos homes pujaren al temple a pregar. Un era fariseu i l'altre publicà. El fariseu, dret, pregava així en el seu interior. Déu meu, us dono gràcies perquè no sóc com els altres homes, lladres, injustos, adúlters, ni sóc tan poc com aquest publicà. Dejuno 2 dies cada setmana i us dono la 10a part de tots els meus ingressos. Però el publicà, que s'havia quedat un tros lluny, ni gosava aixecar els ulls al cel, sinó que es donava cops al pit i deia: Déu meu, sigueu-me propici, que sóc un pecador. Us asseguro que aquest tornà perdonat a casa seva i l'altre no, perquè tothom qui s'enalteix serà humiliat, però el qui s'humilia serà enaltit. Paraula de Déu. Bon dia. Temps estranys, aquests que vivim. Temps de coronavirus, d'estar més tancats a casa, de més reflexió, de més autoconeixement potser. D'això va l'Evangeli del dia d'avui, em sembla. Lluc ens presenta un díptic, una comparació. 2 homes, un fariseu, un publicà. El fariseu, teòricament, ho fa tot bé. És un bon ciutadà, compleix tots els deures religiosos, totes les prescripcions. En canvi, el publicà tot ho fa malament. Probablement ha estafat, s'ha aprofitat dels altres, la seva conducta no hi ha per on agafar-la. En canvi, en el seu interior, quin canvi? El fariseu no sap qui és, està completament sec. El seu ego i la seva satisfacció omplen la seva pantalla. No sap a quin Déu s'adreça i l'esperit no pot entrar en ell. En canvi, el publicà, d'ell sí podem aprendre en aquest temps en què hem d'entrar en el nostre interior, perquè sap qui és. Hi ha autoconeixement en ell, sap qui és Déu i qui és ell, i per això s'obre plenament, realment, a Déu demanant misericòrdia. Que en aquests temps tan estranys del coronavirus puguem nosaltres també entrar i trobar i descobrir aquesta anhel de misericòrdia de Déu i aquesta veritat sobre nosaltres mateixos.